La madrilenya resident a Horta, Aïda Ribas, ha realitzat per tercer any consecutiu el calendari del 2018 amb motius del barri i voltants. Apassionada per Horta i la seva història, ha pintat 12 aquarel·les amb espais emblemàtics com el Casal de la Font d'en Fargues, la Casa de les Altures, l'Ateneu Hortenc o la plaça de Santes Creus. Pequeños rincones que siempre han sido del barrio y que nos intrigan porque se han conservado y sitios un poco más, rincones un poco más menos vistos, donde la gente se ha sentido identificada y que con la misma propia imagen del calendario vaya a buscar el sitio. N'ha editat 300 unitats, de les quals 200 han estat adquirides pel districte d'Horta-Guinardó per regalar-les a les entitats. De la resta en queden ja poques unitats que es venen a les llibreries d'Horta i a la trobada del primer diumenge de mes del col·lectiu d'artistes d'Horta. Com a agraïment, la pintora sortejarà entre els compradors del calendari les 12 aquarel·les originals amb les quals vol donar a conèixer el patrimoni històric d'aquest indret de la ciutat.